Bona Rebella de Sant Joan. Estem aquí al sector 7 de Sant Martí Sarroca. I per què us preguntareu? Doncs, bueno, el reto d'aquesta tarda de Sant Joan, era veure la pel·lícula de Rovelló, El somni d'una nit d'estiu, i després anar a buscar plantes medicinals. Per què us preguntareu? Doncs perquè hi ha diferents rituals per Sant Joan que es veu que fan efecte. El solstici no és el dia de Sant Joan, però què es fa el dia de Sant Joan? Doncs celebrar el solstici. Us preguntareu per què? Bueno, perquè els religiosos van voler-ho coincidir amb el sant Joan Baptista. de Joan Baptista. La festa del solstici era una festa pagana. Es diu que la nit del solstici Diuen. que es celebra Sant Joan, que és el solstici d'estiu, és una nit i una tarda important per fer coses perquè et donin bona sort. Està relacionat al sol i l'aigua, el foc i l'aigua, molt important. I nosaltres en aquest cas el que hem volgut fer coses amb l'aigua. Per tant, el que hem fet és anar a collir plantes medicinals. Ara, aquestes plantes medicinals les posarem en remull en un bol amb aigua. Aquesta aigua, però no és l'aigua Nestlé Aquarel, Sinó que és sinó aigua. que l'hem anat a omplir a la font de Minella, una font natural, d'aigua de recol·lecta. Posarem les plantes en un bol amb remull amb aquesta aigua i les deixarem a la nit al carrer a la intempèrie perquè agafi l'energia i al matí, quan ens llevem, ens rentarem la cara amb aquesta aigua. Tindrà molts poders beneficiosos perquè les plantes recollides durant el solstici d'estiu tenen tota l'energia exacerbada. Clar, per Perquè què? és el dia on hi ha més sol de l'any. Exacte. I el sol és el que s'associa amb el creixement On hi ha dels més poders sol de les plantes. i hi ha menys nit, perquè avui és la nit més curta de l'any. Tenim una rosella, que també és de la família de les opiàcies. Tenim... Oh! M'he punxat. Una altra Tenim vegada. malva, que serveix per la tos. Tenim fonoll. Tenemos lo que tu quieras, nena. Tenim menta. Tenim romaní. I ja està. I ara, la part que farem perquè ens doni bona sort durant tot l'any, doncs serà hipercoets, petardos, relacionat amb el foc. Patrocina! Vale? Aigua i ara foc, dos peix grans importants d'aquest Sant Joan. Hem gastat 20 eurets en petardets. En 5 cèntims. Els he gastat jo. I a part tenim petardos de l'any passat, ja sabeu que aquestes coses passen. Primer, cosa que tenim aquí. He llegit el discurs de la Flama del Canigó. La foto que tindreu aquí en pantalla. Podeu veure el Xavi al mig de tots els diables llegint el discurs de la Flama del Canigó. I neixerem els petardos de Sant Joan amb el més gran de tots. A mi no m'agraden els que peten fort. No, és broma, amb aquest no començarem. Vale. Però començarem amb un P2, que abans li he fet un susto a la Maria, perquè s'havia de fer una mica. Fa com un xirimiri de pluges que estan flotant a l'aire, aigua en suspensió. On anem aquesta nit? Aquesta nit anem a Agramunt, al poble dels Torrons, i allà el que es fa és una festa, com una espècie de festa major, festival, com li vulguis dir, on puja el DJ XDG, un DJ que ens agrada molt a nosaltres i anirem a veure'l i donar-li suport. Collons, no trobo I el després, Machino, el tens tu? sí, el tinc jo, te l'he requisat. Ai, per què no m'ho dius, burra? Perquè no sabia que el Portava buscaves. 5 minuts aquí buscant, com un burro. El Xavi ha acabat de punxar i ara estem posant gasolina, que anirem a la platja fer un xapussó. A saltar 7 onades d'esquena perquè ens doni bona això serà molt sort guai, i ens també curi relacionat dels amb malos l'aigua. Ens dibuixos. banyarem, perquè és molt important banyar-se la nit Però de bueno. Sant Joan. Ai, m'ha esquitxat això! Donem per inaugurada La festa de Sant la Joan. tarda de Sant Joan. Hauràs d'escollir entre A i B. Bé. Parxís! T'agrada? No sé què és. Veurem. És una fuente! És una font. I són, com veieu, 4 colors hi ha aquí. Vinga, va, encén un, que sé que a tu t'agraden les fonts. Mireu quantes metges tenim. Sí. O sigui, ha d'aconseguir foc, això. Fire, fuego. Oh, és que m'encanta aquesta olor a petardos, tio. Lo bo és que fa airet i la metxa no se'ns apaga. Sí, és Però aquest. això què he de fer? De treure el celo, no? Has de... És que els fan tots... Que els A fan prova tots... de bebès. Els fan tots a prova de bebès. La Perfecte. brossa, per això, la recullo i me la guardo a la butxaca. Molt bé, s'ha de fer això, eh? Vinga, va, dale, Maria. Venga, Mauricio, loco! Que no peta ni res, nena. Mira que guai, mira que guai. Ens ve tot el fum a la cara. Mira que guai. Oh, que maco. Que bonic. T'ha agradat? Sí. I aquest fa el color vermell. Ai! Ai! Quin susto! És que aquí rebenta el doble, Molt perquè bé. estem a una zona... Desolada. És la nit més màgica, més curta de tot l'any. A veure si et petarà el cap, això. Si no peta, has de fotre un clot d'aigua. Ai! Ai, que putre. Aquí queda un per petar. A o B? Bé. Ha escrit molt guai. Ai. ¿Quién será? ¿Quién será? Per 100 anys? Ui. Agafa-li, que aquest vol que facis de DJ. A veure, agafa-li.
Hola? Hola, digue'm, Pep. Sí, clar, sí. Per què? Que necessitàveu algú? Volia un DJ i a última hora ja el truquen a ell, ara. Ostres, si pogués sí, Vinc, però és que punxo Gramunt, tio, a Lleida a la 1 fins les 3:30. Sí. Ara sí, no? Que interessa el Xavi? Vale, pues ja està. Gràcies per Vale, comptar amb doncs. mi. Digues-li gràcies. Vale, sí, i tant. I moltes gràcies per comptar amb mi, Vale. Moltes gràcies. Adéu, gràcies igualment. Bona rebella. Adéu. Em volia a última hora per fer de DJ. A on? No ho sé on. Igual et pagaven 1.000 euros. No. Segur que et pagaven Home, no, una merda. però que jo ja tinc allò. Ja. Jo no puc anar a un altre lloc. No. Vale, vinga, va. Veus el cliffhanger que hem fet? Vols que t'ensenyi el que Sí, hem el escollit? meu guai. Noche Noche paracaídas! Què creus que fa això? Això, fa una font i cau un paracaïdes. Doncs anem-ho a veure, va. La brossa, com ja hem dit, a la butxaca. A la butxaca, molt bé. S'ha apagat la Mechi. És que no s'encén la Mechi. Un tiroteig, Això no és una metxa. I què és? No funciona. I què és? Un tros de corda? Aquí és un tros de corda. I te l'han colada? No, és que jo aquí tenia coses barrejades. Això segurament m'ho vaig trobar al terra. I no era una metxa Que real. tontos aquí. Mira, és que això és diferent. Ho veus que és diferent ja? Sí. Com? Et manejaràs. Gràcies. Feia pas. Hola! Hola! Que mono! Ué! Corre, anem-nos a buscar, corre! Ai, els veig! Sí, recte. Allà, recte. Mira, tia! Són molt simpàtics. Estàs segura? Sí. 2. Xava! El cagón! Que xulo. No m'ho puc creure, mira, Maria! Estàs fent caca! No m'ho puc creure. Que asco! És escarós! Ai, el puc és escarós, a més. Nota a dins que si no igual no puja, Sí, està bé. Vale, ara sí, veus? Ai! Això. Mai he tirat un petardo tan gran. Xavi, tinc molta por. Maria! Ole! Vale, Maria, anem amb la última de totes, vale? Castellers! Has vist que pot? A més, no es posiciona, Hola, que no salto, Hola, que guai! Hola! Hòstia puta, que guai! Ai, ara comem! Saben que estem de foc. El diable! Has vist? Ja no? Ja torna! Que bonic! Hola, bravo! Visca Sant Joan! Bravo, visca Sant Joan! Bum! És liu. Anem a finalitzar la rebella de Sant Joan a la platja, després de fer la capbussada de les 7 onades. Dale! Vamos! Són paracaïdes!
Aquí hi ha un paracaigudes. Però pensava que no petava això, que hi ha gossos aquí. Xavi. Ja està fet. T'ha fotut al mar, No hauries d'haver fet això aquí. Està fet. Sí.